patir. Tu i Déu sou una sola persona. Tu moriràs quan Déu mori, oi? I morirà abans Déu quan li prenguin l'ànima a la zona sagrada o tu quan jo decideixi eliminar-te per sempre. Ho sento, però jo no sóc un covard com tu. No em fa por morir. Ho has entès bé? T'ho acabo de dir! T'hauràs de penedir del fet de ser immortal! No t'has adonat que hi ha una estrella vermella? És el planeta endimoniat! I la nostra força demoníaca augmentarà 10 vegades més quan l'endimoniat arribi al punt d'acostament màxim a la Terra. Vinga, lluita si pots. Aquest món endimoniat quedarà sota el meu control per sempre més. No ho podreu evitar. No m'aturarà a dir això. Ostres, sí que s'ho ha agafat seriosament. Estic segur que en aquests moments tens cap possibilitat. Però ha de vigilar molt amb aquest. Prepara per la descàrrega més mortífera que existeix! Què ha passat? Trobo que en Garlic està cada vegada més nerviós. Songlant Krillin, fugiu d'aquí! No tens res a fer. Mira com estàs, com vols lluitar amb mi així. No em podràs guanyar mai! Ho has entès ara? Lluvià de que permets. Sí, ha estat un error imperdonable. Aquella no podré fer que el meu pare retorni. Pensaves que m'havies guanyat? No em facis riure. Has fet més coses per tenir més força, però també has perdut molta velocitat. Estic segur que en aquests moments tens cap possibilitat. Deixa'm fer. Vés en compte, és molt fort! Bravo! Continua! Continua i ho aconseguiran! Atureu-se! Petit, si tingués una mica més d'energia et podria protegir, però amb la que tinc ara no puc. Krillin, sort que no tens prou energia per ajudar-me. Si en tinguessis em sentiria avergonyit. Ho dius per picar-me, oi? Ho intentaré. Intentaré que tu i Déu visqueu una mica més. A veure si una vegada a la vida puc fer alguna cosa que valgui la pena. Som-hi! El nano, què vols fer?
resultarà molt més fàcil que no em pensava. Nano, què vols fer? Som-hi! No se'n sortirà així com així! No pot ser! Et torturaré fins que no sigui res. Fa l'efecte que resultarà molt més fàcil que no em pensava. Què és això? Apa, vine, atrapa'm si pots! Quan us hagi eliminat a tots, el clan satànic reviurà i tindré la Terra sota el meu control. Mentre el planeta endimoniat existeixi, seré invencible! La Terra quedarà beneïda amb la glòria de l'endimoniat, amb el terror i la desesperació! Sol, Gohan, demostra la força que tens. No us deixaré! Enfrontar una missió del maleït Garlic sense el Gohan! Sí, però què et vols demostrar? No et perdonaré mai! Rostesta! Rostesta bé! Ja n'hi ha prou! Car petit, aquest cop hem guanyat sense l'ajuda del meu pare. No necessitàvem que ens ajudés a limitar. De fet, encara no era res de res. Sí, però... Tu l'hauries pogut eliminar tot sol, Son Gohan. Car petit, ho sento, m'entrenaré més a partir d'ara.